PCM més per Menorca relativa a l'impost sobre les vendes minoristes de determinats hidrocarburs. Senyora Salort, té la paraula. Bon dia a tothom. Bé, aquesta proposta ve arran d'una sentència que es va produir el passat 27 de febrer de 2014, quan el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir que en relació amb els imposts sobre vendes detallistes de determinats hidrocarburs que aquest impost no era compatible amb el dret comunitari per una sèrie de motius. D'entrada va dir que aquest impost, el qual es gravava sobre les vendes detallistes de determinats hidrocarburs, gravava gasolines, gasoil, és un impost indirecte que de fet també s'havia cedit a les comunitats autònomes, excepte Canàries, Ceuta i Melilla. Com he dit, la Unió Europea va considerar que aquest impost no era compatible amb el dret comunitari, bàsicament perquè no perseguia una finalitat específica, sinó estrictament pressupostària i genèrica. El seu objectiu no era altre que consolidar l'autonomia dels governs regionals dotant-los de mitjans per generar ingressos fiscals, tampoc respectava les normes de la meritació harmonitzades que resulten de l'aplicació dels impostos especials i SIVA, i en aquest moment la finalitat que pretenia cobrir aquest impost es podia aconseguir amb els impostos especials harmonitzats que ja existien. Aquest impost va entrar en vigor a Espanya dia 1 de gener del 2002 fins dia 31 de desembre del 2012 i 13 comunitats autònomes van aprovar també durant aquest període els tipus autonòmics, entre ells Balears. Per tant, hi havia dos trams, un estatal i un autonòmic, que si els sumam, estalviaré les xifres, venia a sortir uns 72 euros per 1.000 litres de gasolina o per gasoil, que és el que en aquest Consell és d'ús més comú. És per això que nosaltres demanam que s'estudiï la possibilitat de demanar que se m'ho retornin tot aquest impost que nosaltres com a Consell hem pagat, perquè, tot i que no retornaran els períodes anteriors al 2010, perquè ja ha prescrit, sí que pensem que sol·licitar aquesta devolució és lògic sempre i quan, i per això la proposta és més oberta, considerem que dona una quantitat que val la pena. Com que la desconeixem, és per això que fem una proposta més oberta, en el sentit d'instar l'equip de govern del Consell Insular de Menorca a calcular el que ha abonat en concepte de cèntim sanitari, estudiar la viabilitat de reclamar aquest doblers i, en cas afirmatiu, sol·licitar la seva devolució. Com que no hi ha termini per sol·licitar la devolució, me sembla, es pot estudiar, veurem realment si la quantitat que surt resultant és prou significativa i sol·licitar aquesta devolució. De fet, és una proposta que jo crec que és lògica i que s'explica clarament en el mateix text. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Salort. Senyor Marquès, té la paraula. Sí, gràcies, president. Bon dia, senyores i senyors. En principi és per expressar el sentit del vot favorable en aquesta proposta i tal com vam expressar a la comissió informativa, donant per fet que el Consell reuneix els requisits per poder accedir a aquesta devolució des del moment en què abona el consum del qual es proveix en factura, no és el cas particulars que a vegades anem a una metzinera i allò que pagam a vegades pot anar incorporades altres despeses en aquell lloc. I en tot cas, ha donat suport, igual no sé si avui la consellera ja mos pot apuntar una previsió de quantitat que pugui ser afectada per aquesta possible devolució o no, però en principi seria lògic des del moment en què es va plantejar i vist l'interès que pot tenir si ja pot tenir curs. Repeteix, expressarem el nostre vot favorable en aquesta proposta. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Marquès. Senyora Pons, té la paraula. Sí, gràcies, president. Bon dia. Gràcies, consellers, consellera. En primer lloc, informar que donarem suport a la iniciativa. Creiem que és de sentit comú. Podem mirar, com bé comentava el senyor Marquès, evidentment aquí tenim les factures i podem tenir en els registres comptables fàcilment la informació en què es refereix. De fet, la setmana passada ja vaig donar instruccions que poguessin iniciar aquestes feines. Ara mateix encara no puc donar informació relativa a quantitats, però sí que crec que és interessant poder-ho reclamar. Només fer un incís que, evidentment, considerem que la decisió de crear un nou impost o de fer una nova imposició és degut principalment a les dificultats de l'administració. La situació econòmica de les administracions, evidentment, en aquests darrers anys no ha estat fàcil. En el cas del Partit Popular també, com bé sabeu, és encara més difícil perquè no creiem en tenir que gravar encara més en els ciutadans, perquè al final són recursos dels ciutadans per poder finançar serveis que ofereix l'administració pública. Tot i així, creiem que és una proposta que té sentit i per això hi donarem plen suport. Moltes gràcies, senyora Salort, té la paraula. Sí, només per agrair el vot favorable en el grup socialista i en el Partit Popular i a veure si ens tornen una quantitat prou acceptable. Gràcies. Moltes gràcies. Si hi ha més paraules, no? Doncs podem donar aprovat aquest punt 5è, que era la proposta del grup PSM més per Menorca de ventes a minoristes de determinats hidrocarburs. Donem aprovat per unanimitat. Passaríem a